Continuant, perquè el govern, com a acusació particular en el cas Palma-Arena, podria demanar al jutge que s'investigui l'origen de la fiança de l'expresident. La portaveu de l'executiu, Joana Barceló, desconeix, però, si els serveis jurídics de la comunitat fan feina en aquest sentit. Barceló ha insistit que les notícies sobre la corrupció no fan més que mal a la comunitat i per això afirma que és moment de confiar en la justícia i d'oferir una bona imatge de les Balears. El que ens interessa més de tot és que aquesta comunitat autònoma segueixi donant notícies, actuacions, informació en positiu, capaç de, en sèrio, superar una situació que la justícia repeteix. En tota i plena confiança volem que resolgui en contundència, en tota la duresa del món, perquè aquestes qüestions no tornin a passar mai més.